Com esteu aquests pròxims dies? L'anticicló es farà el protagonista del temps i passarem, per tant, un panorama de més estabilitat, de més sol, grans clarianes i, per tant, que aniran desapareixent aquests ruixats que han afectat encara també aquest dimarts moltes comarques. Ens estem mirant aquests mapes de pressió. Fixeu-vos com l'anticicló s'apoderarà del panorama al llarg dels dies vinents i quedarem pendents, en tot cas, del que pugui passar a l'inici de la setmana que ve, en què s'entreveuen nous canvis en forma de noves entrades d'aire fred en altura que poden comportar més inestabilitat, segurament una baixada de les temperatures. Tot això encara està bastant per definir. Fixeu-vos que en aquesta animació de mapa sembla que la bossa d'aire fred en altura se'n va més aviat cap al nord-oest de la península, però hi ha força incertesa sobre això i, per tant, n'haurem d'anar parlant els pròxims dies, però sí que sembla que la setmana vinent podem tenir canvis, bé sigui en forma de més fred o potser d'algunes noves precipitacions, però en tot cas tornarem a tenir, sembla, moviment. Ens mirem de moment més a curt termini, probabilitat de precipitació per trams de 6 hores de cara a les immediates hores i fixeu-vos com anirà disminuint cada cop més aquesta possibilitat de pluja i, de fet, aquest dimecres només ja quedarà la possibilitat d'algun ruixat més aïllat en sectors de les Balears o del sud del País Valencià i, de fet, aquesta mateixa dinàmica serà la que marcarà també la segona part de la setmana. Fins diumenge a última hora, dilluns, no comença un altre cop a augmentar la probabilitat de pluja o de nevades en sectors, sobretot, sembla que cap a dilluns, al vessant nord del Pirineu, o potser també alguns ruixats entre sectors de la costa de Barcelona i de Girona. Ho haurem d'anar seguint, en tot cas, de cara als pròxims dies. Encara tot això ens queda bastant lluny. Si ens mirem els mapes de nuvolositat, veureu com, a més, clarament s'imposaran les clarianes aquests pròxims dies. Encara aquest divendres, variabilitat a les Balears, sud del País Valencià, també han de quedar aquest dimecres encara intervals de núvols entre la Catalunya central, serrada transversal, al voltant del Montseny, comarques de Girona i de Barcelona, a cavall d'aquestes dues demarcacions, poden quedar intervals de núvols, també al vessant nord del Pirineu, però en general ja predominarà el sol aquest dimecres i els dies vinents, de fet, les clarianes que encara seran més protagonistes, només en tot cas amb alguns bancs de boira matinals en fondalades interiors, sobretot a mesura que vagi avançant la setmana. Ens mirem també el que ha de passar amb la tramuntana, perquè encara aquest dimecres el vent seguirà bufant amb ganes. De fet, aquest dimecres a primera hora fins i tot es reforçarà encara una miqueta més i hem d'esperar, per tant, encara cops de vent de 60, 70, 80 km per hora puntualment fins i tot al llarg d'aquesta jornada de dimecres i seria a partir de dijous quan ja clarament minvaria aquest vent de nord i de cara a la segona part de la setmana un temps molt més tranquil també en aquest sentit. La situació marítima, per tant, encara molt alterada aquest dimarts, aquest dimecres i aquest dijous encara, de fet, fins i tot i, per tant, amb possibilitat d'onades de 2-3 metres a la Costa Brava i fins i tot una mica superiors al nord de les Balears. I més enllà d'això també parlem de temperatures. Mirem uns mapes de moviment de masses d'aire. Fixeu-vos com de cara a la setmana vinent sembla que hi haurà diverses descàrregues d'aire fred de latituds més altes, però està per veure si ens afectaran de forma molt directa o no. Haurem d'anar concretant això de cara als pròxims dies. Aquest canvi de temps de dilluns haurem d'anar veient si serà més en forma de fred, més en forma de precipitacions, cap a on quedarà la cota de neu i com es barrejarien en tot cas tots aquests canvis. Tot això encara és aviat per precisar-ho, però de moment a curt termini el que sí que podem dir, si ens vinem als mapes de diferència de temperatura entre avui i els dies vinents pel que fa primer als valors màxims, és que els pròxims migdies seran més suaus, més agradables. Sobretot de cara al cap de setmana hem d'esperar que les temperatures comencin a superar puntualment els 20 graus en alguns sectors i l'ambient sigui més confortable que no pas el dels últims dies. En canvi, si ens mirem la diferència de temperatures entre avui i els dies vinents pel que fa als valors nocturns i de primera hora, veureu que no pujarà, sinó que més aviat pot baixar una mica més. De fet, aquestes pròximes matinades les esperem més fredes, especialment en comarques interiors i en fondalades també del prelitoral i, per tant, hi haurà més distància entre la temperatura del matí i del migdia. Farà més fred a primera hora, però en canvi al migdia l'ambient serà més agradable. Quedem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens feu arribar.